Hi ha molta gent a l'entrada i no pot passar. Si pugueu tirar una miqueta cap a la meva esquerra, la vostra dreta, per deixar puesto per la gent que entra. Gràcies. Bé, és un goig veure aquest lloc tan ple, que hi ha tant d'interès amb el que es va fer el dia 1 d'octubre. Tots esteu aquí perquè voleu saber el que s'ha de fer, el que hem de fer tots, conjuntament. I ara això és el que us explicarem. Us parla Pere Borràs. Bé, bona nit. Primer us voldria puntualitzar un parell de coses. Hem parlat, si heu vist el cartell, de l'organització del dia 1. Vull aclarir que és l'organització a l'exterior dels col·legis. Ja hi ha una organització que penja de la llei del referèndum en què ja està tot controlat a l'interior dels col·legis. Després dir-vos també que això que proposem, que tampoc no és massa complexa, és una organització bàsica perquè tot funcioni, ha estat parlat també amb la taula de partits i amb la resta d'entitats. Després també dir-vos que, bé, de fet, el que diem avui pot canviar, es pot modificar o es pot ampliar, perquè, de fet, això ja és una cosa que el mateix poble s'està autoorganitzant. Ho estem veient cada dia i hi ha les iniciatives de les escoles, d'associacions de lectors, etc. Bé, en primer lloc, com us deia, hi ha una organització a l'interior dels col·legis que penja de la llei del referèndum, que aquesta ja funciona a través de l'administració. Aquí ens trobem que hi ha una sindicatura electoral, hi ha uns coordinadors comarcals, locals, hi ha els coordinadors de col·legi, hi ha els representants de l'administració i després hi ha els membres de la mesa, president i vocals. A part, també en l'interior, tot i que també poden actuar a l'exterior, trobem el que són els interventors i apoderats. És important per la constitució de les meses, i això ens ho han transmès des d'aquesta organització, tindre votants a primera hora del matí. És molt possible que per les amenaces de multes, de sancions, hi hagi gent que no es presenti a fer de president o a fer de vocal o a fer de substitut. Aleshores, això està previst en la llei, no només en aquesta, en totes les lleis electorals, de que els primers votants són els que cobriran aquestes vacants. Per tant, hem de tindre gent, votants, de la mesa en concret que estiguin a primera hora. Aquesta Constitució s'hauria de fer com a màxim abans de les 10 del matí. Per tant, és interessant que en totes les meses hi hagi gent ja fent cua des de primera hora disposada a quedar-se tot el dia en el col·legi. També és important que s'ha de fer una mínima tria de que aquesta gent no vagi amb identificacions de cap caire polític, ni del sí, ni estelades, ni res. Per tant, doncs, ja ho sabeu. L'altra cosa que ens ha transmès aquesta organització de l'administració és que no patim, el material ja hi és i si ens convé alguna cosa ja ens ho diran. En teoria, contem que els col·legis estaran oberts amb tot el material, paperetes, cens, etc. Per cert, en acabar l'acte repartirem unes quantes receptes d'aquestes, Aleshores, aquí és on ens toca, en aquest cas la gent de l'Assemblea i d'altres organitzacions, és també organitzar la part exterior. Aquesta vegada
diferent d'altres comeses electorals, tenim una de les tasques molt important, que és defensar amb la nostra presència el correcte desenvolupament, l'obertura de col·legis, la retirada de les actes i les urnes i els nostres vots. Aquesta és la tasca principal que tenim aquest diumenge. A banda farem altres tasques que ja hem posat en pràctica en altres comeses electorals, o amb el 9N o el 27 de setembre, que és la d'informar també la ciutadania de possibles anomalies, de possibles coses, la d'ajudar a persones amb mobilitat reduïda i a gent gran que vulguin anar a votar, traslladar-les amb vehicles especials i amb voluntaris. Si algú té alguna persona que necessita aquest tipus de transport per poder exercir el seu dret de vot, tenim aquí uns papers on hi ha el telèfon per poder trucar i poder solucionar el tema. L'altra tasca que ens caldrà fer també és coordinar les mobilitzacions. Hem de mirar que aquí a Reus tenim 13 col·legis electorals. Hem de mirar que tindre presència en tots 13 i si convé moure gent d'un lloc a l'altre. I una altra de les tasques que hem de fer és la pròpia de comunicació, atenció a premsa, xarxes socials. Com hem pensat fer-ho tot això? Bé, en principi tindrem un centre de coordinació i d'informació i de comunicació que serà a l'edifici d'Òmnium a la plaça del Prim de Reus. En aquest centre estarem en contacte amb els juristes, hi haurà un telèfon especial també pels juristes, per si algú té algun problema, contacte amb aquests vehicles que hem dit per mobilitat, contacte amb serrallers, amb bombers, amb altres entitats i els grups que sorgeixin, contacte amb els coordinadors de l'administració i contacte també amb la premsa. Tenim una alternativa de lloc que no direm on és, per si un cas ens tanquen la seu d'Òmnium i l'assemblea. Una altra tasca que podem fer de forma ràpida és crear punts mòbils d'informació si per desgràcia hi ha algun col·legi tancat o alguna anomalia que hagin de tindre un punt d'informació al carrer. I la qüestió més important, per poder coordinar tot això, perquè entenem que hi haurà molta gent que vindrà des de primera hora del matí, el que nosaltres estem fent és crear uns grups amb gent de confiança, amb mínim 25 persones per col·legi, que aquesta gent estarà totalment coordinada amb aquesta xarxa, que passarà informació de qualsevol incidència, qualsevol cosa, que a més amb aquests grups també incorporarem els apoderats de tots els partits polítics i de l'assemblea, que això farà un gruix d'unes 50 persones per col·legi electoral, que seran aquesta força que coordinarà la resta de la gent, entrarà també a les xarxes que s'estan creant de forma espontània de grups d'electors, d'escoles, de pares, etc., per intentar coordinar i que tothom vagi a una amb aquesta defensa dels col·legis electorals que haurem de fer aquest diumenge. S'està parlant arreu del país, a través de l'assemblea, de convocar tota la gent ja que vagi a primera hora a les 7 del matí i que es quedi a les escoles. Però no perdeu de vista estar en contacte amb les xarxes socials perquè això pot canviar i a més hem d'estar alerta de les iniciatives que puguin sorgir amb escoles obertes tot el cap de setmana o amb altres iniciatives d'acampar a l'exterior, etc. La nostra tasca més important és defensar els col·legis perquè estiguin oberts i el diumenge puguem votar amb tota normalitat. Votarem! Votarem! Votarem!
Bé, aquest punt que deia al final, sobretot estar molt en contacte amb les xarxes, Twitter, els grups de WhatsApp, s'està movent molt ara el tema del Telegram. S'ha obert un grup de Telegram que és Referèndum Reus, en la que passarà també tota la informació. De fet, aquests grups que hem parlat, d'aquestes 25 persones d'exterior que s'hi sumaran els apoderats i també hi haurà els juristes, que probablement també hi haurà en cada col·legi representants d'ells, també faran de corretja de transmissió amb tots aquests grups. Per part meva no us dic res més. Recordeu, la convocatòria inicialment és a les 7 del matí. Ens haurem de quedar pràcticament tot el dia fins a l'hora de tancar, perquè també haurem de defensar que surtin les actes i es puguin entregar al seu lloc, que la gent s'organitzi i ara us passaré a l'Adrià, el meu company, que us parlarà una mica d'això, de què haurà de fer, el comportament, quines instruccions hi ha i tot el que s'ha de fer. Després, clar, aquí som molta gent, és molt difícil obrir al final un torn de preguntes, però sí que passaran després uns papers perquè si algú té alguna pregunta a fer, ja estan aquí. Si algú té alguna pregunta a fer, l'apunti, farem una mica de tria perquè no hi hagi repeticions, etc. I amb el que estigui en les nostres mans intentarem respondre-ho al final. Adrià, per tu. Mentre parlava el Pere, se us ha repartit un paper a totes i tots. Si no en teniu, crec que en queden alguns, demaneu-lo, sisplau. Igualment, el dia dels col·legis, el diumenge, aquest paper també hi serà per repartir-lo entre totes les persones que vulguin col·laborar amb la seva presència en la defensa dels col·legis. Bàsicament són consells bastant bàsics, però que està bé recordar-los perquè tothom ho tingui clar. Primer i molt important, us demanem a totes i tots que aneu des de les 7 del matí davant del col·legi i no marxeu fins que s'hagi acabat el recompte, s'hagi fet l'acte i llavors acompanyem la persona que porta l'acte fins al lloc on s'entrega. És molt important mantenir la presència al llarg d'aquestes 14 hores aproximadament. Per això us demanem que, per molt que surtin notícies, perquè per les xarxes correrà de tot, per molt que us arribi un missatge de WhatsApp dient que en un altre col·legi està passant vés a saber què, us demanem que us quedeu al vostre col·legi i que no aneu a un altre col·legi, no aneu d'un col·legi a un altre mirant quin ambient hi ha a cada col·legi. Us demanem, sisplau, que us quedeu al col·legi on voteu i espereu. Llavors, com ja ha dit el Pere, a cada col·legi hi haurà un grup de voluntaris coordinats. Us demanem, sisplau, que seguiu les instruccions que us donin en cada cas des d'aquests voluntaris i que no abandoneu el col·legi a no ser que aquests voluntaris us ho indiquin. Llavors, al paper hi ha una llista de coses, ja us he dit que és molt bàsic, però coses que caldria dur per poder aguantar tot el dia. Per suposat, menjar, aigua, sucs, etc. Vull dir, són moltes hores i per tant cal estar ben alimentats. Us demanem que eviteu anar a casa a dinar o a qualsevol cosa, bàsicament perquè són les hores que normalment hi ha menys gent als col·legis. I com que simplement volem estar previnguts, us demanem que us ho porteu tot per poder aguantar totes aquestes hores. Després també termos amb cafè, xocolata, jocs de cartes i llibres. Seran moltes hores d'espera, doncs com a mínim estiguem una miqueta distrets i fem-ho amè. Com que també és una marató això, per tant cal aguantar, porteu roba d'abric en cas que passi fred, simplement per estar còmodes. Important, molt important, el DNI en tot moment a sobre. El DNI en tot moment a sobre, val?
Si alguna persona, sobretot gent gran, està prenent algun medicament, doncs que se'l porti. I també important, porteu els mòbils carregats, porteu bateries extres si en teniu, val? No compteu poder carregar el mòbil al col·legi. Ni hi ha prous endolls per tothom i a més és molt probable que no hi hagi llum. Per tant, us demanem que porteu els mòbils carregats. Val. Llavors, com ja ha dit també el Pere, el nostre paper és de la porta del col·legi cap fora. Val? De la porta del col·legi cap dins se n'ocupen els apoderats, se n'ocupen la gent de mesa, se n'ocupa els membres de l'organització que depèn de la llei del referèndum, no depèn de nosaltres. Per tant, nosaltres ens ocupem de les portes cap fora. Tot el tema de si hi ha paperetes marcades, de si desapareixen paperetes o sobres o el que sigui, això se n'ocupen els apoderats, val? Nosaltres de portes cap fora. Llavors, com també s'ha dit, no porteu cap símbol, cap bandera, val? Cap càntic a les portes del col·legi. Cal que els nostres veïns i veïnes puguin votar sí, puguin votar no, puguin fer vot nul amb total normalitat, d'acord? Per tant, que cadascú pugui votar tranquil·lament i que no es pugui dir que hem coaccionat el vot de ningú, val? No, ja, el sol fet de votar, ni que sigui votar no, ja és una victòria. Per altra banda, també una obvietat, però que sempre passa, que la porta del col·legi, l'accés al col·legi estigui lliure, no estigui tapiat de gent parlant i tal, que la gent pugui entrar i sortir amb normalitat, i per tant no evitem aquestes tonteries, però vull dir que són detallets, però que simplement que tothom pugui entrar i sortir fluidament. També, en cas de que aparegui algun membre de Mossos d'Esquadra, de Policia Nacional, etc., al col·legi, eviteu en tot moment, vull dir, que hi hagi un pam de distància en tot moment entre nosaltres i la policia. Nosaltres volem defensar les urnes i ho farem pacíficament, val? I, per tant, evitem el contacte físic, d'acord? En cas que això passi, us demanem, si us plau, que seguiu les instruccions dels voluntaris del col·legi que us aniran dient què fer en cada moment. Però, també, molt important, davant de qualsevol incidència, feu fotografies amb els mòbils, feu vídeos i difoneu-los. Doncs això, feu fotografies i vídeos i els difoneu a les xarxes. Per altra banda, xarxes socials i whatsapps. No compartim qualsevol cosa que ens arribi. Hi haurà molts rumors, moltes notícies que no seran certes. Per tant, evitem propagar rumors. Per tant, us demanem, si us plau, que feu cas només dels Facebooks, dels Twitters que us arribin de les organitzacions nacionals que hi ha, de l'ANC, d'Òmnium Cultural o dels diversos partits, i el mateix a nivell local. Només feu cas dels Facebooks i els Twitters de les organitzacions i partits que donen suport al referèndum a nivell de Reus. Llavors, també, com a consell, us demanaríem que us descarregueu, avui en dia tots tenim un d'aquests mòbils moderns amb aplicacions, whatsapps i demés, que us descarregueu el Telegram. És una aplicació similar al WhatsApp, però que permet fer canals, de tal manera que podeu buscar el canal de comunicació de l'ANC a nivell nacional i un que hem creat a nivell local que es diu, no està apuntat al paper, per tant, sisplau, perquè s'ha creat avui al matí, es diu @referendumreus tot junt. Des d'allà us anirem informant de si hi ha alguna convocatòria que ara mateix no tenim prevista, doncs us informarem a través d'aquest canal, a banda de Facebooks i Twitters de les diverses organitzacions. En cas que us arribi, sí, és @referendumreus.
Llavors, quan us arribi alguna comunicació a través d'aquest canal, el compartiu amb els vostres coneguts i així fem córrer les convocatòries. Fora d'això, fora d'aquests canals oficials, us demanem, sisplau, que vigilem molt amb el que compartim. Finalment, dir-vos també, com ja s'ha dit, que a cada col·legi hi haurà un advocat per resoldre qualsevol tema legal que pugui sorgir i al paper hi ha un número de telèfon, que és el 642 55 9641, el teniu al paper, el podeu, no cal que l'apunteu, demaneu els papers i ja està. Qualsevol tema que pugui sorgir durant el dia, feu un truc i us assessoraran. I finalment, com ja hem dit, us convoquem a les 7 del matí davant de tots els col·legis. Organitzarem, és molt important la primera hora, per tant, tothom en fila, tothom amb la papereta a la mà i a punt per anar a votar. I sense més us deixo amb el Gerard. Hola, bona nit. Bé, per acabar, només unes puntualitzacions respecte de l'acte d'avui i després de l'agenda que tenim d'ara en endavant. Avui, després ara d'aquesta xerrada que us hem fet, contestarem preguntes, però com que som moltíssima gent, les preguntes les fareu per escrit i els voluntaris les recolliran. Per tant, qui vulgui fer preguntes ja pot anar aixecant el braç i li portaran paper i bolígraf perquè les pugui escriure. Les classificaran perquè n'hi haurà moltes de similars i si alguna de les preguntes no s'ha respost, el que hagi fet la pregunta es pot quedar, li contestarem particularment si és que es pot preguntar. Hi ha preguntes que no es poden contestar. Bé, un altre punt d'ordre del dia d'avui, d'organització d'avui, heu trobat un sobre per donatiu, necessitem recollir fons per la campanya i per totes les activitats que fem. Aleshores, a cada una de les sortides hi haurà voluntaris amb bosses, podeu depositar el sobre a la bossa amb el vostre donatiu. Si algú no li ve bé, no hi ha cap mena de problema. Bé, només un petit apunt sobre el que acaba de dir l'Adrià. Convoquem a tothom a les 7 del matí i estem demanant que es quedin fins a, si acaba a les 8 del vespre. El comptatge serà molt ràpid perquè és només comptar sí o no, però ja estem parlant de les 9 i si hem d'acompanyar les actes una mica més tard. No tothom està en condicions d'aguantar tantes hores. Per tant, cadascú en funció de la seva situació física, familiar, etc. Hi ha moments que són crítics. Els moments més crítics és l'hora de dinar, que hi hagi moltes persones que se'n vagin a casa, a un restaurant on sigui, a menjar alguna cosa i deixin l'escola certament desprotegida, i les últimes hores de la tarda pel tema de cansament, que la gent ja es cansi i marxi. Per tant, teniu present, si alguna persona voluntàriament s'ofereix a portar menjar als voluntaris que estiguin allà, no els voluntaris, a tota la gent que estigui davant de l'escola en prevenció, d'evitar que s'entri a buscar les urnes, etc., també serà agraït. És a dir, els que estiguin en condicions de fer-ho de 7 del matí fins que convingui i els que no, ajudant amb el que pugueu. Bé, hem dit que hi haurà 25 voluntaris per col·legi. No tots els col·legis en aquest moment tenim prous voluntaris. Les persones, aquests voluntaris, al tanto, no segueixen les mateixes instruccions que el públic en general. Els voluntaris que s'apuntin han de saber que han d'estar a disposició del que se'ls demani pràcticament des de dissabte, la nit de dissabte al diumenge o diumenge. Per tant, que s'apunti, que estigui disposat a que si se'l crida
entre dissabte i diumenge a les 3 de la matinada, doncs que hi ha d'anar. Per tant, a les persones que estiguin disposades a formar part, a ser d'aquests grups voluntaris, us podeu quedar després de la xerrada. I en quant a l'agenda, a veure, abans del dia 1, demà divendres a les 9 del vespre a la plaça Prim hi ha una convocatòria unitària per fer l'última encartellada de Reus. Per tant, tots aquells que vulgueu venir esteu convidats a venir. Qui tingui material a casa que sigui útil, doncs que el pot portar. En quant al dia 1, bàsicament ja se us he dit tot, després de les votacions es farà un seguiment a la plaça Mercadal. I després, si com esperem guanya el sí, farem una celebració. La celebració no us sembla, però és molt, molt important. Això és el que es veurà al món. I al món... I el món ha de veure que celebrem molt intensament la victòria del sí. Per tant, tots al carrer, tots a celebrar, tots a fer xirinola, tots a beure cava si us agrada o la beguda que vulgueu, però coets, evidentment, tots els que us agradi tirar coets com si fos la verbena de Sant Joan. I sí, l'endemà anirem molt, molt, molt cansats a treballar, però és igual, hi anirem contents, cansats però molt contents. Hem d'ensenyar al món, als veïns de l'est i del sud i als veïns del nord, que celebrem la victòria del sí. Però, i això és molt important, però que ningú s'equivoqui, el dia 1 no acaba res, acaba el procés. El dia 1 comença tot. Al final, tots els pobles que han sigut molts, que han aconseguit la independència, l'han aconseguit perquè han aconseguit el control del territori. I això només ho podrem fer la gent. Per tant, la mobilització no s'acaba el dia 1, la mobilització de veritat comença el dia 2. El dia 2 hem d'aconseguir la independència. Per tant, a partir del dia 2 no ens hem de quedar al sofà. El dia 2 hem d'estar pendents, disposats a defensar la lluita com fins ara, fins que aconseguim ser un nou estat. Res més, els que vulgueu fer preguntes podeu anar aixecant el braç i demanant els papers. Perdoneu que abans m'he oblidat